13 de març de l'any 2020. De sobte ens van tancar l'escola i vam haver de marxar cap a casa. Estàvem tristos, no podíem sortir de casa, no podíem anar al parc a jugar. De cop i volta, el dia 13 de setembre, podem tornar a l'escola. Ens col·loquem la mascareta, ens rentem les mans i dibuixem grans bombolles amb les mans. I comencem a formar part d'aquest grup bombolla. Donem les gràcies amb el ventre i diem gràcies per ser aquí. Gràcies per ser aquí. Aixequem el braç en senyal de victòria, perquè hem superat aquest curs tan difícil i ens regalem aquest fort aplaudiment per l'esforç fet per tothom i per la superació. Gràcies per ser aquí. Estàvem tristos perquè no podíem sortir de casa, no podíem anar al parc. De cop i volta, el dia 13 de setembre, ja podem tornar a l'escola. I ens col·loquem la mascareta, ens rentem bé les mans, dibuixem grans bombolles amb les mans. Allarguem el braç marcant les distàncies de seguretat. I ens hem pogut mirar amb les persones del nostre voltant, les del davant. Ens hem retrobat. Ens les saludem amb les mans. Hem après. Hem llegit.